Toyota Terrassa Orient Cars patrocina aquest espai. Deu del matí d'aquest dissabte, primer dissabte de Festa Major, les 10 en punt, amb puntualitat rigorosa, comença la pedalejada popular de la Festa Major de Terrassa, la 29a edició d'aquesta cita que reivindica, sobretot, l'ús de la bicicleta per la ciutat, l'ús pel medi ambient, l'ús per la salut, l'ús per la mobilitat a la ciutat. Una cita que ha tornat a aplegar gairebé 2.000 persones de totes les edats en tot tipus de bicicletes. Hem vist gent vestida de professional, nens, sobretot, famílies, cotxets petits, bicicletes de totes mides i de tots els colors que participen en aquesta, sobretot, passejada. Els organitzadors recorden que això no és una cursa, sinó que és una passejada reivindicativa per la ciutat, que arriba en aquesta 29a edició i que ja està pensant en la 30a edició de l'any que ve. De tot això en parlarem des de Canal Terrassa, com sempre, seguint la Festa Major, seguint la pedalejada popular de Terrassa. Nosaltres, Canal Terrassa, agafem també la bicicleta i ens assumem a aquesta pedalejada popular. Try to take it all in stride, but when the day is getting dark, you keep looking for a sign, but you don't know where to start. Some days your head's up and some days it falls. Just take what you can, 'cause you can't have it all. Sometimes what you long for is so hard to find. Doncs ens trobem a la plaça Ricard Camí, punt de sortida, evidentment, d'aquesta pedalejada, aquesta 29a edició de la pedalejada popular de la Festa Major de Terrassa. Per conèixer tots els ingredients que fan necessari aquesta trobada de ciclistes de la ciutat, ens acompanyen doncs, els seus organitzadors o els portaveus de l'organització de la Comissió de la Festa de la Bicicleta. Ens acompanya Joan Moliner, bon dia, i Aureli Molet. Expliqueu-nos, 29a edició d'una cita, podríem dir que la primera cita esportiva de la Festa Major en excel·lència. Bueno, sí, en aquest moment sí que és la primera cita perquè bueno, comencem el dissabte al dematí, fem una volta a Terrassa tot a nivell popular, en aquí pot participar doncs, tothom des de nanos petits fins a gent gran, vull dir que no es limita a ningú i és, el que diem és una cosa popular, no és cap cosa competitiva ni res, vull dir que això el que fem és que a nivell familiar pugui venir tothom i que cada any puguem anar fent doncs, que el número d'inscrits sigui més gran i que, bueno, que arribem a un punt doncs, que diguem bueno, ja prou, no podem inscriure més gent. Manteniu aquest recorregut de 10 quilòmetres i també un recorregut que permet això, diferents disciplines, si hi ha gent que és exigent, si hi ha gent amb nanos que vol fer un circuit passejant, es pot fer perfectament. Sí, sí, seguim mantenint aquests 10 quilòmetres. A més, segons Policia Municipal, com vagi destirat el pilot, fem dues parades per reagrupar-nos i això ens permet doncs, no estirar-nos massa, perquè hem de comptar que a Terrassa els carrers són molt estrets. No hi ha avingudes prou amples. Aleshores, no anem a l'ample, sinó que anem a lo llarg. Hem de tallar molts carrers i d'aquesta manera doncs, intentem perjudicar el mínim possible la circulació rodada. Són 29 edicions, evidentment, suposo que hi ha mil històries a explicar, però des que veu començar a organitzar aquesta trobada fins avui, quins són els principals canvis en mobilitat, en participació ciutadana que destacaríeu? Bueno, aviam, vam començar i la fèiem els diumenges, els primers anys, vull dir, la participació era molt petita, vam començar, no sé si arribàvem a 100 persones, aquí vam anar incrementant, vam anar pujant, vam començar a sortir a plaça del Progrés, posteriorment vam anar a parar doncs, a plaça Lluís Companys, fins a arribar doncs, ara fa uns anys que sortim de plaça d'aquí de Ricard Camí, amb la qual la participació doncs, ja ha anat pujant, ens anirem, suposo, al voltant de 1.700, entre 1.700 i 2.000 persones, que creiem que ja comença a ser molt positiu tot això. Tinc entès que al principi de tot el tema de tallar carrers és una mica complicat, no? Sí, hem de tenir en compte que gràcies a la policia municipal hi ha controls a cada cantonada i esclar, fins que no ha passat els cotxes escombra, aquell municipal no abandona el seu lloc per anar-se'n ja directament a cobrir un altre lloc. O sigui que tota la pedalada està coberta, exceptuant necessàriament aquella gent que surti de tota la colla, que llavors sí que ja van per lliures i llavors aquests ja no els podem tenir controlats. Però tot el que és el pilot general va controlat per la policia municipal i amb això fins ara, toquem fusta, no hi ha hagut mai cap incident rellevable, 34 caigudetes i 4 rascades, tot d'això no hi ha hagut mai cap incident gros. L'última pregunta, l'any que ve, 30a edició, n'esteu preparant alguna de grossa?
Bueno, estem intentant, ja n'hem començat a parlar, de que els 30 hem de fer algo gros i que se'n parli, i amb això estem, i creiem que alguna cosa diferent de les que hem fet fins ara, doncs ho tirarem endavant. I d'aquí doncs, també aprofitar per demanar a tothom que ens vulguin col·laborar, ja sabem que avui dia la cosa està justeta, però que tota col·laboració és d'agrair per fer aquesta festa, doncs, que els 30 anys sigui ben grossa. Molt bé, doncs Joan, Aureli, moltes gràcies, i nosaltres continuem seguint aquesta pedalejada popular de Terrassa de la Festa Major. Change with the sunrise. Some days your head's up and some days it falls. Just take what you can, 'cause you can't have it all. Sometimes what you long for is so hard to find, but you get what you need. Just open your eyes. Doncs després de 10 quilòmetres, ara toca reposar i sobretot recuperar energies i alimentar-se, beguda, menjar, tot això està a la disponibilitat dels participants d'aquesta edició de la Pedalejada Popular. Nosaltres, com a Canal Terrassa, hi hem participat simbòlicament, però els que de debò han suat la cancel·lada amb la bicicleta són gent, per exemple, com la família que ens acompanya aquí. Hola, com esteu? Hola, molt bé. Com us dieu? Jo m'anomeno Òscar. Òscar. Unai, Núria. Molt bé, escolta, heu participat tots a la Pedalejada? Sí, todos, todos. La verdad que sí, la primera vez que llevamos toda la familia y bueno, pues cansados, pero muy bien. 10 quilòmetres exigents o no exigents, però sobretot molta calor. Mucha calor y bueno, a los niños les costaba un poquito y tal, había que ir empujándolo, pero bueno, al final pues compensa, una mañana chula. ¿A ti qué? ¿Te ha gustado o no? Sí. ¿Volverás el año que viene? Sí. ¿Sí? Sí, pero ¿qué te ha pasado? Explícale qué te ha pasado. Que me he cansado. ¿Te has cansado? Pero, además, es que son 10 quilòmetres. ¿Tú también has agafado la bicicleta? Sí. ¿Sí? ¿Y te has cansado? No. No t'has cansat, molt bé, molt bé. Escolteu, l'any que ve us recomaneu a tothom que torni a participar? Todo el mundo, la verdad que sí, es una situación chula. Y aquí el ambiente que hay es muy, muy, muy divertido, la verdad. Molt bé, doncs moltes gràcies i bona festa major. Els vostres noms, sisplau. Jo em dic Pere. Albert. Juani. Carlos. Escolteu, família, és la primera vegada que veniu aquí a la pedalejada? Sí, és la primera vegada que fem la pedalejada i ens han semblat molt, molt bé, molt maca. Ha estat molt bé. Els 10 quilòmetres són molts, fa molta calor, es fan cansats. Expliqueu-nos, els petits, sobretot, com ha anat aquest recorregut. Bueno, no ha sigut molt llarg, però bueno. A mi m'ha agradat, però s'ha parat a vegades bastant. Ha sigut divertit, hem passat una bona estona i doncs, com no es tractava d'una carrera, doncs està bé, és divertit. I la mare què diu? Jo dic que això, que per fer una passejada i passar una estona al matí, doncs ha estat molt bé, la veritat. Per tant, a la gent que es veu des de casa, us recomaneu de cara a l'any vinent participar a la pedalejada? Sí, es fa fàcil, és còmode i es fa bé. Es fa a ciutat, que és l'important, doncs, és que som d'aquí a Terrassa i hem de fer ciutat. Està molt bé. Jo sóc la Laura i el Martí. Enric. I tu? L'Enric. La família que participa en aquesta pedalejada, és la primera vegada que ho feu? Sí. Sí, és la primera vegada. Què us ha semblat? Explica'ns una mica sensacions després d'aquest 10 quilòmetres. Molt bé, la veritat és que molt bé. Ell ho ha portat molt bé, que era el patiment principal, que el nen aguantés, i bé. Molt bé. Molt bé, molt bé. Passa molt bé, ho recomanem a tothom. I a sobre després d'arribar i aquí menjar, beguda per tothom, és aconsellable de cara a tothom? Sí, tant, i és molt més portable del que sembla. Quan veus el recorregut, sembla, dius, tota Terrassa, mare meva, i és fàcil, la veritat és que és fàcil. T'ha agradat anar amb bici? Doncs escolta, fem una cosa, si us sembla, nosaltres ja hem fet la sortida. Hem fet la pedalejada simbòlicament com a Canal Terrassa i hem vingut aquí a recuperar energies. Què et sembla si amb el petit Martí acabem la festa major i diem bona festa major a tothom? Vale. Aquesta és complicada, eh? Tothom! Doncs escolta, millor que això, acabem bona festa major a tothom.
Toyota Terrassa Orient Cars patrocina aquest espai.